Nosaltres tenim estructurat l'ensenyança partix des de les classes de Codali que fem, que són 3, 4 i 5 anys, després passen a el que és iniciació, que són 2 cursos, 6 i 7 anys d'iniciació, i a partir d'ahir ja venen les classes que venen del centre professional, que són oficials, com si diguem. Ahir es fa tot el grau elemental, o sigui, les ensenyances elementals que són ara, i després són 4 cursos estes, i després tenim totes les ensenyances professionals que són de 6 cursos. A banda d'això tenim classes per adults, tenim el que són les agrupacions musicals, banda i orquestra infantil, juvenil també, banda i orquestra, i la banda sinfònica i l'orquestra sinfònica. El professorat que n'hi ha tots estan titulats, tenen la titulació que requereix per donar classes, i els instruments que es poden estudiar són tot el vent madera, tot el vent metal, tecla, que és el cas de piano, després tenim també la corda, i en aquests últims han tingut un poc de demanda de guitarra, també tenim un professor de guitarra. Pues la diferència radica generalment en que estan millor atesos per el professor, perquè en una classe com pot ser solfeig n'hi ha 30 xiquets i és un poc... són xiquets, entonces és a lo cafre, com aquí que diuen. I així tenim un poc més controlat, i a banda de tindre el xiquet a soles en nosaltres i ensenyar-li música, també li ensenyem respecte, perquè això no és qualsevol cosa. La música n'hi ha que tindre un comportament adequat, i els xiquets s'acostumen a estar tranquils i en l'instrument, i en la seva classe individual ensenyen prou més, crec jo, que en les classes col·lectives a nivell d'educació. El xiquet, cada un té un nivell, i a l'estar a soles el professor treballa en ell el nivell que el xiquet té, intenta millorar el nivell, però sempre ficant-nos a l'altura del nivell del xiquet. Si n'hi hagueren diversos xiquets en una mateixa classe, sempre tindries que treballar més generalment o generalitzat. En aquests casos no, al ser individuals podem treballar molt bé el nivell que ell té, i intentar millorar-li en les mancances que pugui tindre també, i jo crec que és prou millor que fer una classe potser col·lectiva de 2 o 3 xiquets en cada hora. Tampoc va ser. Les classes individuals són la base de l'instrument, i per aprendre un instrument són necessàries. Així també t'adaptes un poc al nivell i a l'evolució de cada alumne, ja que hi ha alumnes que van molt a pressa al principi i després es costa un poc més, i al revés. Els més menuts intenta que sigui un poc més ameno, damunt també es cansen i tenen que assentar-se o tenen que parar un poquet. Entonces el que intenten els més menuts és començar amb un poc d'exercicis de tècnica, passar l'arc, que saben un poc les posicions dels dits, i després tocar algunes cançons que ells coneixen, com a la voreta del mar o coses així que es motiven. I els més majors ja es claven un poc més de canya, ja toquen tècnica, escales, arpegis, tot, i obres ja més complexes. Ara l'altre, el mateix. L'altre i... Sense elles no poden aprendre, perquè tots junts se pot fer coses, sí, però i també són importants, igual com anar a l'orquestra també es motiva molt, veuen gent de la seva edat, és sagrada, però les classes individuals és quan tu veus més els defectes, l'afinació, se tenen que escoltar-se ells mateixa, s'han d'acostumar a estudiar ells individualment. La major, 2 sostinguts. Bé, jo dono els cursos de tercer i quart d'elemental i el grau mig, els 2 cursos que n'hi ha en grau mig. Normalment sempre ho faig per trimestres. M'organitzo el que tenen que donar al llarg del curs, la programació que tenen que donar al llarg del curs, i vaig organitzar-me per trimestre, sobretot.
tant en qualsevol grup. Quina relació té la classe de llenguatge musical amb la de l'especialitat instrumental? Des de primer d'elemental tenen que anar lligades el llenguatge musical i l'instrument. Una cosa no pot anar sense l'altra, perquè el que dona l'instrument ho complementen en el llenguatge musical. Ells no poden tocar un instrument sense saber llegir, ni saber el tempo, ni el ritme, ni res. Entonces tenen que anar complementats sempre des del principi fins al final de tota la carrera. Home, el més important és que el xiquet vinga i se distraga, això és el més important, que vinga, que en principi ve a dependre però ve a jugar, ve a passar-se-ho bé. Entonces, lo important de tocar en conjunt és que ells vagin deprenent ja unes cosetes de saber respectar al companyer, anar sentint-se uns a altres, sentir a altres instruments, anar acoplant l'afinació també en ells. Entonces, jugant, li vas introduint coses que després una vegada passen a la juvenil i després passen a la gran, una experiència que ja tenen adquirida d'estar assentat darrere un atril, no estudiar a casa darrere d'un atril, sinó a tocar en companys, quan tenen que tocar més fort, quan tenen que tocar més piano, quan tenen que callar, que això és més difícil, que mentre l'altre toca i tot això. Entonces és tot un poc una formació molt de base, sempre jugant, però sempre se'ls queda alguna cosa. Jo crec que sí, jo crec que es motiva prou, sobretot en infantil perquè és la novetat, perquè ells senten els xiquets, els companys, toquem així, o toquem Aladín, o toquem coses que són... Després, quan fiques coses que no són tan conegudes per ells, ja la cosa és distinta. Però, bueno, quan sempre fiques alguna coseta, temes de pel·lícules, temes de com Pirates del Caribe, cosetes, entonces ahí es veus en una il·lusió perquè ja ho coneixen, no és res nou, entonces ja es tenen oïts, i la veritat que es venen amb molta il·lusió i és molt important per a ells. I per a nosaltres també, perquè veus després el resultat del concert i vamos, és molt bonic perquè a vegades els ensaios queda un poquet així, però després veus el resultat i veus com els pares es cau la bava i vamos, és molt, molt bonic. Pues vaig estudiar música perquè a mon pare li feia molta il·lusió i jo volia provar i m'agradava molt, entonces vaig seguir. I vaig elegir el saxo perquè m'agradava com tocava el jazz i m'agradava perquè també era un instrument que no era molt peculiar. Molt bé, conta'ns què els sembla el centre, t'agrada el centre, el professorat, què opines? Sí, està molt bé el centre i m'agrada molt. Els alumnes que van a música estimulen més el seu cervell i això els ajuda a estudiar i a treure millors notes, estan més capacitats, però per una altra part tens que veure també que si te mesclen també els exàmens i les activitats de les escoles amb la música que les tens per les vesprades se pot tornar un poc complicat i per això hi ha que compaginar-se un poc els estudis i tal. Però en general sí que es pot portar bé. A lo millor tens algun problemeta quan se te claven uns quants exàmens, 2 o 3, en la música i en l'escola i tal, però jo crec que sí que es pot portar bé. Sé que tinc que anar al superior i tal, la cosa se va complicar molt més i tal, i dic que aleshores, si vaig anar al Superior de València, és millor també, com es diu, donar classes de repàs així a pinya, per així poder estar més preparat en clarinet. I la veritat és que m'anirà molt bé donar classes en ell per a poder millorar la meva capacitat interpretativa en el clarinet en el Conservatori Superior de Música a València. Està clar que passem una època difícil i que aquests centres depenen de subvencions. Les subvencions no venen, o les poques que ens donen les retrasen, entonces no tenim més remei que seguir. Quina és la tàctica que m'agrada? Pues, nosaltres seguir treballant, abaixar-nos el sou, perquè no n'hi ha altre remei, i no pujar així que és la matrícula, perquè si no sabem que no van a apuntar-se a música.
De totes maneres, enguany ha sigut una sorpresa també perquè creiem que s'anava a matricular molt menys gent i estem parlant de 230 alumnes que tenim en tot el que és el centre, el que és l'acadèmia, en fi, tot el que és l'ensenyança de Santa Cecília. Però bueno, no n'hi ha altre remei que seguir funcionant i que el que vulgui estudiar música tinga els servicis que requereix. Bé, jo penso que la música és, al principi, quan eres menut, ho fas com a complement, com a assignatura extraescolar que fas, ajuda molt al xiquet a la concentració i sobretot venen així perquè coneixen altra gent, es relacionen amb els xiquets i això és molt bo per a ells, a part que estan aprenent i culturalment és molt bo per a ells. I al llarg és una bona eixida com a carrera professional, és una molt bona eixida i molt bonica sobretot.